Doncs bé, estem aquí a punt d'enderrocar l'església de Bernat Calbó, que era una petició tan demanada pel barri des de feia tant de temps, i finalment doncs, l'Ajuntament vam comprar l'església, que estava ja molt derruïda, per tant, efectivament s'hi havia de fer alguna cosa, ja s'havia d'enderrocar, però aquest terreny el vam comprar a l'Ajuntament en el Bisbat, després d'unes llargues negociacions amb el Bisbat, vam comprar el terreny, i ara, avui, demà, començarà ja a enderrocar-se l'església. Evidentment, això passarà a ser un terreny municipal, un terreny que està destinat a usos d'equipaments. Resulta que en el barri del Poble Nou hi ha una necessitat molt gran de places escolars d'educació pública. Bé, això ja fa diversos anys que estem en aquest procés, amb aquest problema, doncs vam pensar que seria ideal aprofitar aquest terreny que es comprava perquè fos convertir-ho doncs, en una ampliació de l'escola Marbella que tenim aquí al costat. Aquesta escola Marbella és una escola d'una línia i llavors el Consorci va pensar que seria bo que es convertís en dues línies, amb la qual es duplicarien aquestes places escolars. Aquesta idea del districte va ser proposada al barri li va semblar bé perquè efectivament tothom és coneixedor d'aquesta necessitat de places en el Poble Nou i a través d'unes negociacions i d'un parlar amb les diferents associacions del Poble Nou, sobretot l'associació de la Repla, que és la que està aquí encabida en aquest territori, i la dels equipaments de Poble Nou, doncs vam arribar a uns acords. Uns acords eren que en aquest edifici nou que es farà en lloc de l'església Bernat Calbó, es farà un edifici que anirà unit amb l'escola, amb un pont, diguem-ne, enlairat, i llavors aquí això serà l'escola, però a la planta baixa de l'edifici, la planta baixa, es destinarà als usos veïnals. Hi haurà una sala polivalent perquè pugui utilitzar-se com a poliesportiu o com a una sala d'actes que pot ser de teatre, de conferències, xerrades, una cosa que realment és necessari en el barri. Al districte ens pertoca urbanitzar la plaça, tota la plaça, i és un compromís amb els veïns que no solament es farà, diguem-ne, l'ampliació de l'escola, sinó que és un compromís amb els veïns el fet que s'urbanitzi i s'arregli tota la plaça per, diguem-ne, pel servei públic, pel servei de tots els veïns i veïnes. L'extensió de la plaça serà més o menys el que era abans, és a dir, traient l'edifici que ocuparà exactament el lloc que ocupava l'església Bernat Calbó, doncs a part d'aquest edifici que ocupa aquest lloc, tot l'altre serà plaça. Llavors el que hem de mirar entre totes és com fem aquesta plaça. Si posem bancs, si posem, si posem gronxadors per la canalla, una mica tot això que és el que farem. I així, entre totes i tots, construirem la nova plaça de Bernat Calbó. Jo em dic Joaquim Pruna i ara demà diu que començarà a enderrocar i jo vaig ser aquí quan van posar la primera pedra, amb molta més gent d'aquest barri, naturalment. Aquesta església estava posada amb uns baixos aquí al carrer, que llavors no era Doctor Truet, era Manràs, estava posat amb uns baixos i després van fer això, amb un arreglo, perquè no trenquessin la paperera Godó, la partíssim pel mig. Sí, aquest carrer s'havia d'obrir, segons una ordre municipal, s'havia d'obrir, i el capellà que tenia això, que era un home que estava molt introduït en aquella època, que era vicari general castrense, era un home que estava molt introduït, va anar a veure el comte de Godó i li va dir que si no volia que li partissin la fàbrica pel mig, que li fes una església aquí i automàticament s'acabaria obrir el carrer. I així es va acabar. I esteu contents de que s'enderroqui? Home, per una part sí, per l'altra part no deixa de ser una cosa que forma part del barri. Però clar, amb les condicions que està, és inútil que això estigui així. I esteu contents de la finalitat de l'ús que s'hi farà? Aviam, al principi la utilitat em sembla bé, em sembla lògica. L'escola necessita ampliar-se i lògicament és l'espai ideal.
Que ens hagués agradat més que la plaça hagués sigut diàfana, naturalment, però també entenem que hi ha unes necessitats que s'han de cobrir. De totes maneres, per lo que m'han explicat, el projecte està prou bé, vull dir, hi ha un pont, la planta baixa és tota envidriada, amb la qual d'alguna manera és diàfan, això m'ho han explicat i em sembla prou bé, I la plaça, el fet que la plaça continua més o menys com va? Sí, bueno, ja dic, aquí el problema és que aquesta plaça a la tarda, quan pleguen els nens de l'escola, això és una munió, vull dir, això, clar, hi ha molta gent. Clar, si hagués sigut la plaça més gran, doncs lògicament la gent hagués estat també més còmoda, però bueno, tot no es pot tenir, això està molt clar. Si s'organitza, si es posa una mica guapa i tal, també... Ja estaria bé. Aquest barri, els que l'hem conegut, quan tothom et deia al Poble Nou vius, oh, allà baix, quina porqueria, tot fum, tot brut. Clar, avui et diuen, on vius, al Poble Nou? Oh, a 150 metres del barri, carai! Doncs és el que hi ha. Tots estem contents. Molt bé. Molt bé.